Primer de tot, agrair al Museu Etnològic i de les Cultures del Món, a l'Observatori de Memòries, especialment a la comissària, a la Celeste Muñoz, també a la Regidoria de Cultura, a tots ells per acollir un acte tan, tan esperat com necessari i encara més després de les darreres jornades celebrades l'any passat per aquestes dates. També agrair a totes les persones que sou aquí, les quals d'una manera o una altra doneu el vostre suport a una important tasca de revisió del nostre passat colonial, que creiem que ha de constituir, no, un primer pas pel camí a la possible reparació d'aquestes violències històriques que troben continuïtat avui dia. Abans de donar pas a la intervenció de l'Alberto, que és qui ha portat que el pes de la direcció d'aquesta recerca i que ens presentarà els resultats continguts en l'informe final, primer jo m'encarregaré de fer una breu introducció al conjunt de fonts consultades, les quals han estat, evidentment, la matèria prima que ens ha permès conèixer els processos històrics concrets que han estat objecte d'aquesta investigació. És a dir, començarem amb les principals preguntes, no? Quines van ser les condicions de recol·lecció dels objectes que composen les col·leccions marroquines del Museu Etnològic i Colonial, el nom que rebia el museu fins al 1958. Quins van ser els itineraris, les metodologies i la política d'adquisicions emprada en les campanyes realitzades entre 1952 i 1956 en el marc del protectorat espanyol al Marroc. I, en definitiva, com el context sociopolític no només va facilitar la configuració d'aquestes col·leccions amb l'ajuda de l'administració colonial, sinó, a més, com la metròpoli requeria d'elles i el seu projecte museístic i científic per poder justificar la seva dominació sobre el territori. Per donar resposta a aquestes preguntes, que han constituït, diguem-ne, l'eix vertebrador de la recerca, hem requerit un treball d'arxiu en equip, junt amb l'Andrés Antevi i el Pablo Morandi, de l'Observatori de la Vida Quotidiana, que va començar a principis del mes de febrer d'enguany i que s'ha allargat fins al mes de juliol, d'una manera més o menys continuada. En aquests mesos s'han consultat diversos arxius, però podem dir que la base documental sobre la que es sustenta l'informe que presentem prové de tres fonts. La primera i principal, amb la que vam donar inici al projecte i que ens ha servit per poder bastir el relat sobre les incursions etnogràfiques del museu, ha estat el conjunt de documentació produïda al llarg d'aquestes 5 expedicions realitzades al Marroc, des del 52 fins al 67, per l'antic director i fundador del museu, August Panyella, i el seu company, l'escultor Eudald Serra, que, com segurament explicarà l'Alberto, esdevé una figura imprescindible per la missió que es proposava al Museu Etnològic, contribuint amb el modelat d'escultures antropològiques promogudes aleshores com una tasca d'interès artístic i científic, no? per l'anàlisi i la determinació d'identitats racials. De fet, algunes de les quals vam poder tenir l'oportunitat de veure en una visita al magatzem del museu, que està localitzat a Montcada i Reixac. Tota aquesta documentació, que no és poca i que es troba disponible als arxius digitalitzats del museu i que de fet es poden consultar fàcilment a través del seu catàleg en línia, han constituït, com diem, el gruix del nostre material de camp. Aquest arxiu, que custodia centenars de pàgines digitalitzades i podríem dir que curosament sistematitzades, en totes elles podem trobar una selecció de les memòries realitzades després de cada viatge, normalment d'un mes de duració cadascun. Trobem correspondència, permisos de viatges, etc. Trobem també els diaris i les notes de camp de l'August Panyella, de les que portava un seguiment gairebé diari on registrava tot tipus d'informació obtinguda al llarg de les sortides de camp, amb els itineraris recorreguts, els contactes realitzats, sobretot amb comerciants i administradors, descripcions de camp, etc. En tots els expedients ens trobem també amb extenses llistes amb la relació de les peces adquirides, més de 1.200 durant les tres campanyes. Gràcies a aquestes notes de camp
ens podem trobar també amb la data d'adquisició, el nom del SOC i el comerç on les van adquirir, del contacte que les hi va facilitar, així com d'altres informacions relatives a la funció dels objectes o a la seva denominació autòctona. No? La necessitat que tenien de detallar escrupolosament cada activitat i cada despesa realitzada durant les campanyes ens deixa informació extremadament rellevant, com per exemple el preu dels objectes o les indemnitzacions entregades a les persones que per exemple feien de models per l'Eudald Serra, no? I que és informació essencial per entendre les condicions d'adquisició d'aquestes peces. Al d'aquest material, a més, hem d'afegir la revisió d'una extraordinària col·lecció fotogràfica de les expedicions marroquines que permeten documentar les circumstàncies sota les quals es van donar les activitats i els intercanvis que tingueren lloc durant les campanyes. A part de la documentació allotjada a l'arxiu digital del museu, és tan necessària també l'exploració de dos fons complementaris, sobretot amb la voluntat d'enriquir el material, no? que ja teníem. Aquests van ser, d'una banda, l'arxiu personal del propi August Panyella i de la Ceferina Mil, que per qui no ho sàpiga era la seva esposa i també funcionària del museu. I d'altra banda, l'arxiu privat, en aquest cas, de la Fundació Folk, situat a l'Avinguda Pearson, a un edifici que suposo no casualment rep el nom d'edifici sèpic. Aquest arxiu, evidentment, alberga, diguem-ne que aquest segon, alberga, diguem-ne, que l'herència documental del col·leccionista Alfred Folk i Rossinyol, la col·lecció íntegra del qual, de fet, potser és la més important que custodia el museu avui dia. No? Els dos arxius, tant el de Panyella Emil com el de l'Albert Folk, evidentment, els seus arxius personals alberguen una quantitat important de documentació, no digitalitzada en aquest cas, i de fet, si no m'equivoco, ni tan sols inventariada en el cas de la Fundació Folk. En tot cas, ha estat l'arxiu Panyella Mil, al que el museu ens ha donat accés en tot moment, el que ens va implicar més mesos de treball de revisió. En un primer moment vam prioritzar tot aquell material relatiu a les recerques realitzades al Marroc, i això va implicar també una recerca densa entre articles, correspondència, documentació personal, que ens ha donat el context per situar la trajectòria vital i professional de la seva primera, almenys de la seva primera etapa, de la primera etapa de l'antic director del Museu Etnològic, així com informació addicional que ha permès complementar amb documents més o menys rellevants sobre les expedicions al Marroc. Per últim, pel que fa a la Fundació Folk, vam fer una troballa significativa, gairebé sense voler. Si bé l'Alfred Folk no va estar present a cap de les expedicions que el Museu Etnològic faria al Marroc, sí que ho estaria a l'Eudald Serra. I la relació personal i professional entre ells faria que una part de la producció de camp del Serra en les expedicions s'hagin conservat a la Fundació, donat que tampoc es té constància d'un arxiu d'aquest personatge. No? Entre aquests trobem un diari de camp ben revelador, paral·lel al realitzat per l'August Panyella de totes les expedicions al Marroc. En aquests diaris el que podem trobar són sobretot descripcions sobre la cerca i l'accés de l'Eudald Serra a les persones que farien de models per les seves escultures. No? I ens ha donat una altra mirada de les expedicions, a part de la del Panyella, que ofereix una informació que, com explicarà l'Alberto ara, ha estat cabdal, per exemple, per entendre la manera com el museu va proveir-se, en definitiva, dels dispositius colonials per bastir el seu projecte. No? I jo crec que, grosso modo, això ha sigut el que ens ha servit per fer el projecte i li donaré pas a l'Alberto. Molt bé. Gràcies, Sarai. No cal dir que em sumo als agraïments que ha fet la Sarai, per tant, si em permeteu, no els repetiré, perquè ja no cal, i sí que el que tinc que dir és que aquesta investigació que presentem ara, que presentem avui, a l'equip de l'Observatori de la Vida Quotidiana i de Grecs de la Universitat de Barcelona, forma part d'un projecte més ampli, més ambiciós, que pretén passar a fer una revista, una revisió crítica, en el sentit més noble d'aquesta paraula, si es pot dir, a una sèrie de col·leccions no només del Museu Etnològic de Barcelona, el Museu Etnològic i de Cultures del Món de Barcelona, sinó d'altres col·leccions i museus
públics de Catalunya que d'una forma o altra tenen un origen colonial i que ens interpel·len al nostre equip des de fa anys que estem treballant sobre aquesta qüestió. Van començar pel Marroc perquè cronològicament, diguem-ne que les expedicions al Marroc van ser les primeres organitzades pel Museu, el Museu Etnològic i Colonial en su moment, d'acord? I això és el que ens va portar, diguem-ne, a començar pel Marroc, però més enllà del Marroc hi ha d'altres col·leccions per descomptat que són interessants, que són i que seran objecte de la nostra atenció si tot va endavant i tot va bé, i confiem que sigui així, de manera que vull deixar constància d'entrada que això no és més, diguem-ne, que un primer pas d'un projecte una mica més ambiciós i que ens ocuparà un temps més llarg, si tot va bé. Bueno, crec que el que faré serà mig llegir, perquè així m'ajustaré més fàcilment al temps, perquè tinc tendència, diguem-ne, a anar-me'n per peteneres. El Museu Etnològic i Colonial, fundat el 48, 1948, i obert al públic al febrer de 1949, va decidir organitzar les seves tres primeres expedicions per tal d'adquirir objectes i crear noves col·leccions al protectorat espanyol al Marroc. Al protectorat espanyol sobre el Marroc. Les expedicions, les tres primeres, s'organitzaran el 1952, 1954 i l'hivern de 1955 a 1956, la major part del mes de gener, però uns dies de desembre del 55, molt poc abans, l'última, la tercera, de que el Marroc assolís la seva independència, que la va assolir, França va declarar la fi del protectorat al març del 56 i Espanya ho ha fet seguidament a l'abril del 56. Per tant, diguem-ne, la immediatesa, la imminència de la independència va atorgar a la tercera expedició unes característiques una mica singulars de les que espero tenir l'oportunitat de parlar. La idea d'aquestes expedicions, expressada amb força claredat en diversos documents per l'aleshores director del museu, en l'August Panyella, era, i cito textualment, donar sentit al museu amb material de primera mà, adquirit a les colònies, aprofitant així les facilitats logístiques, absència de visats, de canvis de moneda, etcètera, etcètera, i també les facilitats administratives, el suport de l'administració colonial, si sobreentén, d'acord? De manera que el Marroc, sent la colònia més propera al continent africà de les que eren de sobirania espanyola en aquell moment, semblava, diguem-ne, que l'objectiu més directe, més immediat i alhora també, diguem-ne, que el més assequible. Des del moment inicial, des del 52, des de pràcticament l'aterratge a Tetuán, a la que aleshores era la capital del protectorado, la col·laboració del Museu Arqueològic de Tetuán, aleshores dirigit per en Miquel Tarradell, que era un amic de la infància de Nagús Panyella, havien estudiat junts a Barcelona, fou absolutament central en totes les expedicions. De fet, el Museu Arqueològic de Tetuán actuà com a magatzem i com a centre logístic de les adquisicions que els expedicionaris anaven fent a l'interior del país al llarg de les expedicions. I de fet allà no només s'emmagatzemava el material, sinó que es feia un primer inventari molt sumari, es organitzaven les caixes i aquestes caixes eren les que eren enviades com a flete, diguem-ne, per via marítima cap al port de Barcelona. Per descomptat, diguem-ne que els expedicionaris van comptar amb la col·laboració de les institucions culturals del protectorat, però molt particularment de la secció dels interventors. Els interventors és una figura clau de la història de la colonització espanyola del protectorat del Marroc. No m'estendré massa en aquesta figura, però diguem-ne que serien del conjunt dels agents colonials, era la gent, diguem-ne, que tenia una presència més directa a l'interior del país, a les comarques, a les caviles, a les tribus, d'acord, per utilitzar la nomenclatura colonial en aquest cas, i per tant era alhora, diguem-ne, que l'expressió, una mena de delegat del govern a cadascuna de les comarques que constituïen el protectorat, però alhora també, diguem-ne, que era el responsable de la informació que des de les comarques es transmetia cap a Tetuán, cap a la capital, de manera que era una figura absolutament clau. Si els expedicionaris pretenien accedir i entrar, sortir de la capital i de les ciutats, diguem-ne, costaneres que formaven part del protectorat i accedir-hi a l'interior, la col·laboració dels interventors era imprescindible i, de fet, diguem-ne, que a través d'una figura clau del protectorat, que era Tomàs García Figueras, que era el cap de l'oficina d'intervenció en Tetuán, aquesta col·laboració es va aconseguir des del primer moment, absoluta, diàfana, sense cap mena de matís, si més no, no hem constatat cap mena de matís, tant més que una part dels interventors
acostumats, diguem-ne, a viure a la comarca, a la cabila, eren ells mateixos, diguem-ne, que no lacs aficionats, eren col·leccionistes, i alguns d'ells conservaven petites col·leccions a la mateixa oficina d'intervenció de la seva pròpia comarca, de manera que el gust o l'afició per l'etnologia era quelcom gairebé, diguem-ne, que un hàbitus propi dels interventors, de manera que van veure arribar els expedicionaris del Museu Etnològic de Barcelona gairebé, diguem-ne, com uns professionals amb els que mantenien una certa afinitat, per dir així, d'acord? El context de les dues primeres expedicions. A les acaballes, en definitiva, del règim colonial, les dues primeres expedicions, no així la tercera, que com he dit, diguem-ne, que es va fer amb l'horitzó immediat de la independència, van poder gaudir d'un període de relativa calma que facilità les tasques d'adquisició i que permeté, després de la tentativa reeixida que fou la primera expedició, la del 52, sostenir a l'equip format per Panyella i l'escultor Eudald Serra una sèrie d'ambicions científiques. Jo tot seguit enumeraré aquestes quatre fonamentals ambicions científiques i em dedicaré a fer una petita glossa de cadascuna d'elles perquè entenguin una mica l'objectiu fonamental que persegueix el nostre informe. En primer lloc, el que pretenien els expedicionaris era fer una descripció mitjançant la reproducció d'objectes, se'l sobreentén, a curar de les arts sumptuàries de contextos urbans. En segon lloc, la descripció, un cop més a través de la reproducció d'objectes, de les, no és exactament el terme que ells utilitzaven, però perquè ens entenguem, de les artesanies funcionals dels contextos rurals del protectorat. Una tercera ambició expressada, sobretot en l'inici de la segona expedició, que fou probablement la més ambiciosa des del punt de vista científic, un estudi monogràfic d'alguna cabila de la regió oriental del protectorat, de la zona propera a Melilla. I, per últim, la quarta, i en molts sentits més interessant de les quatre iniciatives, l'elaboració d'unes escultures antropològiques, entre cometes, que responguessin als criteris racials propis de l'antropologia física, escultures que havien de córrer a càrrec de Eudald Serra, l'escultor, que va acompanyar en totes tres expedicions inicials al director del Museu August Panyella. Sobre la primera, l'adquisició de col·leccions que representessin l'estil de vida burgès de ciutats com ara Tetuán, però també Larache o Nador. Bueno, cal dir que els procediments d'adquisició ens hi sembla que estaven guiats per això que podrien anomenar una idealització exòtica d'aquesta vida urbana, recreant en bona mesura l'estil moruno, l'estilo moruno, de l'èlit africanista del protectorat i de la península, no cal dir la mateixa èlit que eren vencedors de la guerra i que per tant estaven governant tant al protectorat com a l'estat en aquell moment, a la península, a la metròpoli, obviant en aquesta recol·lecció, en aquesta recreació exòtica d'un ideal de vida urbana, per exemple, la importància assolida per les manufactures modernes d'origen europeu entre aquestes classes urbanes de la colònia o el desig que poguessin tenir per barrejar el seu mobiliari, diguem-ne que tradicional, amb tots aquests estris propis de la vida moderna, de la vida europea, representants de la vida europea sofisticada, etc., etc., obviant tot això i obviant el fet que aquests productes sumptuaris, com ells els anomenaven, catifa, joieria, marroquineria, quincalla en general, etc., que la producció d'aquests productes sumptuaris estava seriada en bona mesura, atès que el mercat d'artesania marroquí, un mercat extremadament important des de molt abans de l'aterratge dels expedicionaris, ja havia assolit un cert grau, petit, modest, però un cert grau d'internacionalització, fins a un nivell significatiu, i una part d'aquesta producció, tot i que acabava venent-se, evidentment, al Zoco, a Tetuán i a altres Zocos, a altres mercats, en definitiva, gaudia ja d'un cert reconeixement internacional i tenia un cert recorregut internacional perquè era objecte de compres fora, evidentment, de la metròpoli colonial, en aquest cas d'Espanya. Cal dir que la conformació d'aquestes col·leccions destinades a recrear la vida sumptuària van ser adquirides única i exclusivament, o gairebé de manera única i exclusiva, al Zoco de Tetuán, amb una sèrie de basars, amb una sèrie de comerciants que tenien nom i cognoms que eren curiosíssimament recollits per en Panyella, que era extremadament meticulós,
en la tasca de recollida dels noms, dels productes, l'inventari de les compres a cadascun dels basars, etc, etc, però que aquesta tasca de recol·lecció feta de manera gairebé exclusiva a Zoco Tetuán, en vocació de la quarta i de la cinquena expedició que es van fer al 66-67 i al 69-70, ja diguem un cop el Marroc havia assolit la independència, es va accentuar encara més perquè van ser dues expedicions, són per raons diverses, diguem que els expedicionaris, en aquest cas Panyella i Joan Elias, un funcionari del museu, es van dedicar bàsicament a fer compres, compres importants a més, amb un pressupost important, als grans mercats de Fes, de Marrakeix, de Tarudant, de Sauira, de Safi, fins i tot de Casablanca i de Rabat també. És a dir, van bàsicament interessar-se per la compra als grans mercats del que havia estat la zona francesa, la zona colonitzada per França. Les adquisicions, aquestes adquisicions recordaven, si em permeto una mica aquest símil, aquesta analogia, aquelles fotografies amb pretensions endogràfiques que es feien a finals del segle XIX entre les poblacions autòctones d'Amèrica del Nord i que eliminaven de l'estampa tots aquells estris que permetessin posar de relleu el fet que els subjectes fotografiats estaven confinats en reserves. És a dir, eren en gran mesura escenificacions, si serveix posades en escena, si serveix una mica, diguem-ne, que la comparació. Aquesta recreació d'aquestes arts sumptuàries pròpies del que els expedicionaris entenien, evidentment, que era la vida urbana tradicional, la vida burgesa tradicional d'una ciutat com Tetuán, d'acord, constituïen, en definitiva, l'exhibició de l'expertise de les competències en la compra dels propis expedicionaris. I, certament, consagrava aquesta compra, aquestes adquisicions, la diversitat i riquesa de la indústria artesana marroquina, sense cap mena de dubtes. Però si la voluntat era recrear amb una certa fidelitat el mode de vida real, per dir així, d'aquestes classes urbanes, faltava la il·lustració de tot aquest interès que les pròpies classes urbanes tenien per acomodar el seu estil de vida, els estàndards, diguem-ne, que la vida moderna o europea podia suggerir, si més no, a una part d'aquesta població. D'acord? Llavors, aquesta voluntat era menys la de respectar la integritat de la vida real tal com estava tenint lloc en aquell moment, que no, bàsicament, diguem-ne, que la consagració d'un cert ideal que d'altra banda quedava ben representat amb aquest estil moruno, aquest estil moruno que era tant del gust de l'elit del protectorat, de l'elit espanyola que governava el protectorat. La segona característica, la descripció de les artesanies funcionals de contextos rurals. Les col·leccions procedents de medis rurals exigiren desplaçaments per tot l'interior del protectorat amb el suport de diversos agents colonials, com ja he esmentat abans. Imaginat com un procés escalonat en el temps, és cert que aquesta adquisició va seguir principis classificatoris en funció de regions i de cabiles, tribus, un cop més, per tal d'aconseguir col·leccions que fossin representatives d'algunes regions del protectorat, fonamentalment del Rif, molt particularment del Rif. D'acord? Però aquí, diguem-ne que l'interès particular d'aquesta recopilació rau no tant en la recopilació en si mateixa, sinó més aviat en les interpretacions de les quals era objecte aquesta recopilació. Panyella, aleshores, al mateix temps, diguem-ne que recopilador, recol·lector i intèrpret d'aquestes col·leccions, o intèrpret fonamental d'aquestes col·leccions, si volem dir així, feia ús, interpretava, utilitzava tota nomenclatura, tot un lèxic, un vocabulari trufat de l'antic evolucionisme i del difusionisme, que és veritat que estava molt a la moda en aquell moment en els estudis sobre cultura material de l'època, per interpretar el sentit últim que tota aquesta cultura material provinent de contextos rurals podia tenir. Per exemple, feia contínues referències a la naturalesa anicònica de les cultures musulmanes. Ara bé, simultàniament també feia moltes referències, identificació a una minió de formes i de figures de caràcter, valga la redundància, figuratiu, atribuïdes a èpoques preislàmiques, amb al·lusions constants a cultes a la fertilitat, a ritus de sacrifici i a formes, en definitiva, que remuntaven la seva existència fins i tot a l'antic Egipte, que era una referència contínua en els articles que publicava Panyella al voltant d'aquestes col·leccions. Repetim, aquestes interpretacions eren habituals a la literatura de l'època,
però les referències contínues a supervivències i a fórmules de producció i de decoració que semblaven ancorades en el temps, pretèrit, no deixaven de justificar una intervenció colonial capaç de fer avançar unes societats que es mostraven inalterables, necessitades d'una tutela que les fes ingressar en una modernitat que, per si soles, es veien incapaces d'assolir pel seu compte. Dit d'una altra manera, tot aquest discurs, no per no ser, diguem-ne, que el discurs habitual en els estudis de cultura material de l'època, no feia una altra cosa que coincidir, que ser perfectament concordant amb els interessos del domini colonial, de la presència colonial sobre el territori. La tercera de les característiques, veuen que no em puc estendre massa, els hi remeto a l'informe si volen aclariments més aprofundits, l'estudi monogràfic sobre una tribu de la part oriental del protectorat. En aquesta idea, Panyella va restar segurament influït per la presència en el 54, l'expedició del 54, d'un antropòleg nord-americà funcionalista molt famós a la postre, David Hart, que justament en aquell moment va aterrar al Rift Central per desplegar un estudi antropològic clàssic. Entre els Aguarriagar, una tribu, la tribu més important del Rift Central, de la qual, per cert, diguem-ne que formava part Abdelkrim el-Hattabi, el líder històric de la revolta rifenya. D'acord, llavors, influït per les cartes que s'havia, diguem-ne, que intercanviat amb en David Hart, Panyella va declarar inicialment, diguem-ne, que la proposta que va presentar davant de l'Ajuntament, la intenció d'efectuar un estudi monogràfic sobre una tribu que calia identificar del Rif Oriental en aquell context. D'acord? Clar, diguem-ne que les intencions mostrades repetidament en la fase inicial, sobretot de l'expedició del 54, per portar a terme aquest estudi monogràfic, es van veure frustrades, en primer lloc per la pròpia dinàmica de les expedicions, que duraven invariablement un mes en el context marroquí, dia amunt, dia avall, eren expedicions d'un mes, un estudi monogràfic de la manera o del tipus que en aquell moment feia l'etnografia inspirada o influïda per l'escola britànica era inviable en un període de temps tan curt, i alhora perquè postergada, sobretot a la tercera expedició del 56, les condicions de seguretat, a la impossibilitat d'accedir a l'interior quan, diguem-ne, que el moviment nacionalista ja estava fins i tot bullint també la zona espanyola, la part controlada per Espanya, impossibilitaren, diguem-ne, que portar a terme aquesta ambició. De manera que gairebé esvaïnça, la voluntat de fer un estudi monogràfic va desaparèixer de les iniciatives pràctiques que duien a terme els expedicionaris. Queda el quart aspecte, les escultures antropològiques produïdes per l'escultor Eudald Serra, que són, en certa mesura, un cas a part. Un cas a part que demostra, diríem nosaltres, no només la implicació profunda de l'aparell colonial en la conformació d'aquestes col·leccions, sinó també el fet que l'experiència colonial constituïa, en certa mesura, el marc cognitiu i, per què no dir-ho, l'horitzó que donava sentit a la pròpia pulsió col·leccionista. Intentaré explicar-me, ni que sigui breument. En la mesura que Serra, encarregat de procedir a l'elaboració d'aquests bustos, que pretenien exhibir les principals tipologies racials del protectorat, trobava contínues dificultats per accedir a models masculins, però sobretot femenins, que volguessin posar pels seus retrats, proposar des de la primera expedició accedir amb el suport i acceptació de l'administració colonial al ventall d'internats, institucions de confinament, d'internament, com ara prostíbuls, casernes militars, presons i reformatoris, instal·lats per la metròpoli per tal de domesticar els costums dels pobles colonitzats i adaptar-los a les necessitats del govern colonial i en fer-ne, en fi, un ús d'aquesta presència. Tot i que les visites a la xarxa prostíbuls del protectorat a la recerca de models que responguessin a les característiques racials demanades per en Serra fou una constant pràcticament des del primer dia, sabent que en general el marge de maniobra del que gaudien les treballadores sexuals i, diguem-ne, que les responsables dels prostíbuls feien que fossin capaces d'imposar les seves condicions, en general rebutjades amb disgust o amb desgrat per en Serra i Panyella. Al llarg dels diaris
d'en Panyella, però també i molt particularment d'en Serra, hi ha contínuament, diguem-ne, que aquestes manifestacions d'una model que queda compromesa per venir demà a la tarda i que no es presenta, amb la frustració conseqüent que manifesta, diguem-ne, que l'escultor, o d'unes condicions pactades per tants diners, diguem-ne, per efectuar el model, que després, quan aterra, diguem-ne, que la model exigeix, diguem-ne, que una quantia diferent a la que havia estat pactada. Aquest tipus de negociació establerta fonamentalment, diguem-ne, que les treballadores sexuals, que eren l'objectiu inicial, diguem-ne, on, diguem-ne, que els expedicionaris buscaven els models, va fer que optessin per buscar institucions de confinament alternatives. D'acord? És per això que acabaren escollint treballar en aquelles institucions totals, en el sentit que li dona Goffman aquest terme, que limitaven aquest marge de maniobra i imposaven rígida jerarquia sobre els confinats, els i les confinats, confinades, com ara les casernes militars i les presons, on la col·laboració dels models es donava, per dir-ho així, per descomptada. Panyella, en particular, preocupat per consideracions ètiques que es poguessin desprendre d'una activitat semblant, va posar cura en subratllar que el consentiment dels i de les models havia estat total, i es referia al fet de que tots ells, totes elles, havien estat degudament compensades monetàriament per la seva col·laboració. No hi ha dubte, queda perfectament consignat en tots i cadascun dels casos aquesta compensació monetària, i certament, diguem-ne, nosaltres no la volem posar en dubte en tant que tal. Sí que, diguem-ne, tenim la sospita o el convenciment personal de que aquestes retribucions semblaven més, diguem-ne, que el pretext moral d'una empresa científica que aprofitava la repressió colonial abatuda sobre els pobles colonitzats que no el resultat d'una negociació consensuada i en peu d'igualtat amb els les seus i seves models. D'acord? De fet, pels diaris que va escriure Serra, que són extremadament breus, gairebé elèctrics, excuets, però extremadament clarificadors, sabem que en alguns casos s'havien organitzat campanyes de boicots en alguna d'aquestes institucions contra la elecció dels models. En una ocasió, la presó de Nador, Serra es queixa, bàsicament, diguem-ne, que els presoners s'han organitzat per impedir que cap d'ells sigui, diguem-ne, objecte d'un posat per poder elaborar, diguem-ne, el bus. De manera que això, diguem-ne, que l'existència d'aquest boicot, l'existència d'un conjunt, en qualsevol cas, d'altres formes de resistència que podem pressuposar i sobre les quals no tenim constància, més que d'algunes d'elles que acabem de consignar, això, en qualsevol cas, matisaria, si més no, les pretensions d'un consentiment total a les que feia referència en Panyella. En resum, i vaig acabant de veritat, no sé si m'ha allargat massa o no, no es tracta, en aquest cas, en el cas, diguem-ne, que de les col·leccions marroquines, d'un expedient que, si més no, al nostre parer sigui susceptible de retorns, en el sentit que el professor Van Beurden dona aquest terme. Atès que, si més no, pel nostre punt de vista, no són esperables reclamacions en aquest sentit. No ens trobem, creiem que no ens trobem, davant d'una operació d'expoli o d'adquisició manifestament il·legítima, com si ens podrien trobar en altres casos i expedicions, tal vegada d'altres col·leccions del propi museu. Ara bé, en aquestes expedicions, concebudes per l'equip directiu del museu com un assaig d'altres projectes més ambiciosos, cal subratllar la perfecta concordància dels seus objectius amb les necessitats del projecte colonial, el que ens porta a interrogar-nos sobre el sentit mateix d'aquesta pulsió col·leccionista i a qüestionar la pertinència científica d'un projecte que, en síntesi, ens hi sembla una expressió concreta dels marcs cognitius produïts pel domini colonial, un avatar, si volem dir així, d'això que ara s'anomena la colonialitat del saber i del poder. Res més, gràcies. Em sembla que et correspon intervenir, Ali. Sí. Bueno, és que jo... Sí. ¿Ya va bien así? Sí, hola, hola. Sí, bueno, sí. Bueno, es que yo voy a hablar desgraciadamente en castellano, porque es la lengua del colonizador, y entonces nos hemos apropiado de su lengua, nos colonizó, pero... Sí. Pasa,
Molt bé. Vale, perfecto. Entonces, como decía, bueno, yo voy a hablar en castellano, que es la lengua mayoritaria extranjera de la ciudad de donde provengo, de Marruecos, que es Tetuán. Yo cuando me invitó a Dick Alberto, yo le dije, mira, yo no soy experto en este tema de espolio. Yo leí con mucho detenimiento el informe, lo leí realmente, que me aprendió muchas cosas, aunque es mi región, es mi país, es la zona donde nací, donde pasé una parte importante de mi vida. Y la verdad es que al final, yo leyendo, yo no conocía ni el Museo de las Culturas del Món, ni Paneya, ni Serra. No, la verdad es que lo descubrí. Yo una vez descubrí, no sé si en Montjuïc, un sitio que no sé si es un museo colonial o algo así, y dije que alguna vez iba a volver a verlo y nunca volví. No conocí este tema. Yo soy más, yo hago más investigaciones sobre el tema del nacionalismo marroquí, que en este tema también es importante. Yo, perdóneme, es que cuando leí el informe me di cuenta de una cosa que yo siempre dije a mis amigos españoles, hasta que se lo dije cuando era embajador de España en Marruecos, el señor Descallar, que luego se convirtió en el patrón, el jefe del CNI, el mallorquín, y yo le dije, mira, es que yo tengo el convencimiento, y sigo pensándolo, que los franquistas conocían mejor Marruecos que los actuales diplomáticos españoles. Los franquistas africanistas los conocían mejor, hablaban no solamente la lengua, el marroquí, que el marroquí es una lengua de, digamos, es la lengua vehicular, pero hablaban perfectamente el charifit, el amazigh, el masmoudi, que es una vertiente del bereber, y muchas veces hay algunos personajes muy importantes como bueno, en la historia de España, la historia de la guerra civil, como el coronel Beigbeder, que hablaban el bereber con una facilidad extraordinaria. Entonces, el informe, cuando yo lo leí, primero me emocioné mucho porque habla de Zocos, habla de una ciudad que yo conozco porque yo nací en Tetuán, yo soy la primera generación rifeña nacida en la ciudad, porque nosotros somos del campo, de la montaña, del Rif Central, y descubrí unas cosas extraordinarias, que hay algunos nombres que aparecen, por ejemplo el famoso de Calami, que mi padre lo conocía perfectamente. Cuando veo que el señor Paneya va a los Zocos a buscar, bueno, y es ahí donde yo pensé que no había espolio aquí. Aquí no podemos hablar de espolio. Ya he hablado una miqueta del espolio, pero es un poquitín, pero yo llegué a la conclusión de que no había ningún espolio. Yo me acuerdo perfectamente mi padre cuando íbamos al Zoco de Tetuán o en el Rif y que estaba buscando la buena tela para hacer su chilaba o sus seguales, el buen cuero para hacer las famosas babuchas de Tetuán, que son las amarillas, o las babuchas marrones negras de todos los días, y es exactamente el Marruecos del que me acuerdo yo perfectamente. Entonces, yo hace unos años descubrí una cosa extraordinaria, que no es solamente el señor Serra ni el señor Paneya los que han ido al descubrimiento de Marruecos, pero es que en Cataluña falta un estudio importante, que lo descubrí cuando hacía mis estudios universitarios en París en los años 80, que son esas famosas carrozas de activistas catalanes, anarquistas, que iban por los pueblos con puras carrozas, lo que llamamos nosotros las árabas, iban por los pueblos para hacer con sus compañías teatrales, haciendo obras teatrales, no de cada ciudad, de Tetuán, o de Shawen, o de Larache, no, en el campo. Yo me acuerdo perfectamente que tengo estos papeles, pero los tengo en Tetuán,
que jo le dic en l'època, quan estava en París, pues escriví a la Generalitat, i la Generalitat me respondió, i le di unos datos y me los envió. Yo los tengo. Y cuando, desde esa época, los años 80, hasta ahora, no he visto ningún estudio hablando de anarquistas yendo a Marruecos en la época de la guerra de Rif. Pues estamos en una de las guerras más cruentas de la historia de Marruecos entre 1921 y 1927. No sé si hubo algún estudio sobre este tema. Entonces yo cuando vi que había dos catalanes que habían ido, dije, no, pero es que hubo muchos otros catalanes que han ido. Entonces se hacían pagar ¿cómo? Como esta gente no tenía las pesetas esas necesarias para pagarlos, les pagaban con material de soco, con material que ellos hacían artesanal. Y sería muy interesante saber dónde ha terminado este material. Porque no hubo solamente una campaña, pero hubo muchísimas. Yo volví a escribir a la Generalitat, porque cuando me envió esas documentación, volví a escribirles diciendo, no, es que estoy interesado por este tema. Nunca me respondieron. Porque han dicho, bueno, una vez, vale, cuyón, pero una segunda vez, una tercera vez, ya no es posible. Yo, cuando leí el tema también de Tomás García Figueras, que es un personaje importante también en la historia del norte de Marruecos, Tomás García Figueras no era solamente antes de ser un franquista fiel, Tomás García Figueras era, discúlpeme, un erudito, docto, que conocía seguramente el Rif, que conocía seguramente mi región, mi país, seguramente, mejor que yo. Y Tomás García Figueras era, como se lo dije yo al antiguo embajador, era un franquista, pero era también un africanista, como se llamaban ellos, y había una palabra que es poco conocida, un marroquista. Y aquí, yo pienso que en el tema de Tomás García Figueras podemos hablar de un pequeño espolio. ¿Por qué? Porque Tomás García Figueras tenía, digamos, un protegido suyo, es un marroquí, que se llama, pienso que lo conoces, Ibn Azuz Hakim. Ibn Azuz Hakim es un literato marroquí, bueno, que se cambió el nombre, Ibn Azuz Hakim, cuando el nombre es Ben Azuz, pero bueno. Ibn Azuz Hakim era no solamente el protegido de Tomás García Figueras, sino que era el secretario particular de Abdelhalak Torres. Abdelhalak Torres, que es una familia morisca antigua, noble, y Abdelhalak Torres era el principal personaje, digamos, el principal personaje, el principal nacionalista de la zona norte de Marruecos. Y este señor era su secretario particular, al mismo tiempo de ser el protegido del señor Tomás García Figueras. Y en Tetuán siempre, en los medios cultos, en los medios intelectuales, arabohablantes, siempre se habló de la desaparición de los archivos de Abdelhalak Torres. Desaparecieron esto, yo se lo pregunté una vez a su hijo, y me dijo, sí, pero bueno, se dice que se los llevó, pero no tengo ninguna prueba, no puedo. Mi hijo tampoco tenía una prueba, pero se dice, se habla en Tetuán, no en otro sitio, en Tetuán, en algunos medios muy definidos, de que una parte de los archivos de Abdelhalak Torres llegaron a ir seguramente a Jerez de la Frontera, donde Tomás García Figueras terminó como alcalde durante el franquismo en los años 60. Se habla de este tema. ¿Cómo podemos decir que hay algunos indicios importantes de que estos documentos han ido a pagar seguramente los archivos de Tomás García Figueras? Es que, bueno, primero, Ibn Azuz Hakim comenzó a editar los diarios de Abdelhalak Torres. ¿De dónde ha sacado esta información? Comenzó a editarlos. Hay una colección de los artículos, de las ideas de Abdelhalak Torres, que han sido editados en árabe, no han sido editados en español. Y Tomás García Figueras legó a la Biblioteca Nacional de Madrid, que luego, no sé si os acordáis, había una sección de África, que luego se diluyó, que la sacaron, que bueno, que sacaron por
diferentes maneras, le legó todas sus obras, digamos toda su colección de libros, de archivos, de documentación. Y yo una vez fui ahí, antes de que la sacaran, antes de que la colección de África de la Biblioteca Nacional, porque se diluyó, se dispersó, ahora están en un rellano, ahora digamos las fichas esas están en un rellano de la Biblioteca Nacional, de una escalera, y yo encontré alguna documentación en árabe de Abdel Torres. No es una investigación, podemos decir, ni periodística, ni histórica, porque me falta, bueno, me falta también ganas para ir al fondo, ¿no? Pero existió. Yo pienso que una parte, no sé si importante o no, del archivo de Abd al-Jalak Torres, que es nuestra historia, es la historia de esa zona de Marruecos y también de todo de Marruecos, porque era el primer nacionalista. Antes de que el nacionalismo marroquí, el de Fez, con los franceses, de la parte francesa, comenzaran a crear los partidos políticos, en la zona española se creó en 1934 el primer partido marroquí. Podemos llamarlo el primer partido marroquí. En la zona, un partido nacionalista. Bueno, no sé cuánto tengo yo tiempo para ir. Solamente tengo dos cosas para hacer. Ven el informe, que yo realmente me emocioné mucho porque vi unas cosas de mi infancia y todo esto. Bueno, el Museo de Arqueológico de Tetuán, que yo vivo al lado, pero bueno, es que nunca supe de su importancia, porque es una cosa que estaba ahí. Yo tengo solamente un pequeño matiz, cuando ven el informe, se habla de que ¿cómo se llama?, de Serra, cuando habla de unos atentados, en la página 19, ¿no?, cuando habla de unos atentados que hubo, yo tengo solamente el matiz diciendo que la época en que él habla de los atentados, de los muertes y todo eso, ahí ya no estamos en la lucha anticolonial, porque el rey había entrado ya en noviembre, porque él habla de 1956, y el rey entró, y el rey regresó, el sultán de Marruecos regresó en noviembre de 1955, pero ya estaban preparando el Salclud y todo esto. Entonces, eso, el matiz que yo tengo, eso es la guerra civil marroquí, que es poco conocida, que es una guerra, nosotros hay que saber que hubo el gran nacionalismo, que es la parte francesa, y había nacionalismo en la zona de que española, que era un nacionalismo local, ¿no?, y que era menos importante que el nacionalismo marroquí que estaba en la zona francesa. Pero ese nacionalismo, el Istiklal, el partido del Istiklal, el más importante, cuando ya estábamos preparando la independencia, unos meses para ya hacer la declaración de la independencia de Marruecos, pues se impuso, quiso imponerse por la fuerza a otro partido nacionalista prominente, los partidos locales, el de Abd al-Jalak Torres y otros de la zona norte, y a los comunistas, ¿no? Y ahí hubo una guerra civil que cuando Serra, que eso es importante, habla de bombas, habla de atentados, esos son los nacionalistas que están matándose entre ellos. El segundo de matiz, cuando habláis en la página, pienso, 20, y que habláis de la República, cuando decís donde había establecido su cuartel general durante los años de la República. No, la República, disculpen, bueno, es un tema que yo he trabajado mucho, la República con I es una época más o menos del siglo XIX que nosotros llamamos la República y que más o menos se puede considerar una época de anarquía total, porque Rifeño, la estructura rifeña de la casa rifeña, nos explica cómo vivían los rifeños, y eso de que lo hizo el coronel Blanco de Quizaga, lo hizo bien haciendo un estudio interesante sobre la vivienda de rifeña, en el siglo XIX, o seguramente antes, hubo una época que los rifeños llamamos Republic, que significa anarquía, significa Siba, significa que aquí en la tribu manda solamente la tribu, no manda ni sultán, ni otra tribu, ni absolutamente nada. La república es la famosa Daula Jumhuria Rifia, el Estado republicano rifeño.
pero la república es la anarquía, la, totalmente la anarquía. Y bueno, y voy a terminar por una cosa que a mí, bueno, yo cuando leí el informe me pareció que, bueno, que había que recordarlo también, que bueno, que nosotros somos, bueno, nosotros que fuimos colonizados por los españoles, bueno, nos han colonizado, nos han pegado, nos han insultado, nos han robado, nos han hecho un montón de cosas, nos hemos apropiado su lengua, que es una bonita lengua, bueno, no fuimos colonizados por los catalanes, que es por eso que no hablamos catalán, pero hay unos temas que son importantes. Cuando los españoles se van, en el 56, y así, y aquí sí podemos hablar de expolio, los españoles cuando ya, porque ellos no querían irse, los franceses los obligan, porque los franceses declaran la independencia de Marruecos, entonces automáticamente Franco tiene que ya declararla, ¿no? ¿Qué es lo que hacen? Teníamos una de las primeras líneas de tren, la que iba de Ceuta a Tetuán, pasado por el pueblo, el balneario de Río Martil, ¿no? ¿Qué es lo que hacen los españoles? Se llevan todo. Llevan todo. Se llevan las locomotoras, los vagones, las traviesas y digamos, y los arrieles. Se llevan absolutamente todo. Nos dejan sin tren. Esto es una... Esto para mí, este es el expolio. Porque cuando el Estado español viene, no es una colonización, es un protectorado. Nos protegen contra no sé qué, seguramente contra nosotros mismos, ¿eh? Pero bueno, pero se instalan y vienen además a civilizarnos. Eso es lo que decían los franceses y los españoles. Venimos a civilizar estos indígenas, ¿no? Y nos dejáis sin tren. Nos han dejado sin tren. Y eso es una cosa que nos quedó así. Cuando vemos que Rabat, en la parte francesa, tienen unas líneas importantes de tren, entre Ujda, Casablanca, Tánger y todo eso, y nosotros, una pequeña línea de Ceuta hasta Tetuán, pasando por el balneario de Río Martín, nos hemos quedado sin tren. Una cosa extraordinaria que muchos españoles no quieren recordar, pero que es la realidad, ¿no? El segundo que para mí también es un expolio importante, que esto yo lo trabajé durante mucho tiempo, lo publiqué en la revista marroquí de historia Zaman, es que cuando hubo la conferencia de Algeciras de 1926, cuando se decide en Algeciras ya digamos el Morcelmo, ¿cómo se dice en castellano? Morcelmo, sí, compartir Marruecos, una zona francesa. Sí, me reparto una zona francesa, una zona española, por eso que en Marruecos hablamos muchas lenguas, ¿no? Sí. Entonces, la conferencia de Algeciras, pues, el abuelo de ese nacionalista importante marroquí que se llamaba Abdelhak Torres, Mohamed Arbil Torres, había participado como enviado de Marruecos, ¿no? Habían los marroquíes, los pares, todo. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Su familia se quedó con el acta, con una copia del acta de Algeciras, que es un documento nuestro, ¿no? Porque este señor era un ministro plenipotenciario. ¿Qué es lo que hace Franco a comienzos de los años 50? Compra a Abdelhak Torres y a su hermano, que estaban en una situación económica malísima al comienzo de los años 50, porque una situación económica a consecuencia de la guerra sometida a Abdelhak Torres, les compran este documento. Se lo compran y se los llevan. No sé dónde está, pero nosotros consideramos, los pocos que hemos trabajado sobre este tema, que esto es un expolio. Esto es un escándalo. Que la familia Torres no tenía el derecho ni de venderlo y España no tenía el derecho de comprarlo. Y yo sé, no puedo decirlas exactamente de las sumas, que se compró por 2 duros. Y bueno, si algún día tenemos, y voy a terminar ahí, si algún día tenemos que hablar también del expolio, y así sí que me voy a meter un poco con los catalanes, durante la Guerra de África, cuando por primera vez vimos las barretinas esas, los soldados catalanes en Tetuán del general Paim,
que vinieron gente con las famosas esas barretinas en Tetuán, pues después de la batalla de Huedrez, que no es Huedrez, es Huedrez, Huedrez, pues se llevaron los cañones, los fundieron. Entonces los dos leones que están ahí frente a la las Cortes, el Congreso de los Diputados, los dos famosos leones están hechos con el bronce de cañones marroquíes. Pues si algún día tenemos que hacer una reclamación, yo pienso que tendríamos que comenzar por ahí. Pues muchas gracias.